Hola, molt bona gent, jo sóc en Risiken i estem aquí en un nou vídeo per a la comunitat de Need and Hype per YouTube. En el dia d'avui, el que volíem tractar en aquest vídeo era d'una nova funcionalitat que han afegit els de Nintendo amb l'online de pagament. Ja sabeu que des de l'any passat Nintendo ens cobra per tenir un servei online, per tenir un servei, diguéssim, de pagament d'internet, com passa amb les altres companyies. I com a característica, l'any passat havien afegit que gràcies a pagar aquesta quota anual, o mensual, o trimestral, pues, ens donaven com una sèrie de jocs d'una consola en concret, que era la Nintendo NES, la clàssica, la de 8 bits, amb un catàleg de jocs que cada mes s'aniria ampliant. Això ha sigut durant el primer any, que cada mes han anat afegint 4, 5, 3, 4, 5 jocs de manera mensual. I aquest any, amb motiu del primer aniversari del servei de pagament, Nintendo ens ha afegit, ja sabeu, com vam veure en el directe de l'altre dia, els jocs de la Nintendo NES. Ens han afegit, ai, de la Nintendo NES, de la Super Nintendo, de les NES. Ens van dir que tindrem un catàleg de 20 jocs per començar, i avui els veurem una mica per sobre, veurem la llista de jocs que ens donen, i en provem algun, perquè veieu com són, si hi ha alguna funcionalitat nova, etc, etc. Serà un vídeo molt curtet, no durarà gaire, però perquè és per veure una mica quins jocs hi ha i tal, perquè es vegi una mica realment quins tipus de jocs hi ha. Veurem una mica el catàleg així per sobre i provarem, per exemple, un joc que crec que hi ha molta gent que li interessa, que l'altre dia en parlàvem, que és l'F-Zero. L'F-Zero hi és, tenim joc en línia, vale, perfecte. Joc en línia, permet jugar en línia amb un amic a jocs amb opció multijugador. Mentre estiguis esperant un amic, podràs jugar en solitari. Si instal·les l'aplicació de Nintendo Switch Online en el teu dispositiu intel·ligent, podràs comunicar-te amb altres jugadors a través del xat de veu. En teoria ens posarien que hi ha joc en línia. Provarem si hi ha algú. Però esclar, no tenim cap amic de mentre. Jugar mentre esperes. Sin contrasenya. Anem a ficar joc sense contrasenya. I veurem quin tipus de jocs hi ha. Pots jugar mentre esperes. Veuràs un avís. Patim, patatam. Vale. Perfecte. Quins jocs tenim en aquest catàleg de 20 títols que ens ha afegit Nintendo en aquest catàleg de Super Nintendo? En el pagament, l'any de pagament. Tenim el Brawl Brothers, el Breath of Fire, el Demon's Crest, F-Zero, el Joan Mac 2, Lost in the Tropics, tenim el Kirby's Dream Course, el Kirby's Dream Land, el Pilot Wings, tenim la Star Fox, Stone Race FX, Earth Defense Force, el Super Ghost and Goblins, el Mario Kart, Super Mario World, Super Mario World 2, Super Metroid, tenim un Puyo Puyo aquí. Després tenim el Super Soccer, el Super Tennis i el Zelda A Link to the Past. Tenim un bon catàleg, no? Bueno, aquests són els jocs de llançament i ja sabeu que cada mes pues, ens aniran ampliant el catàleg. O sigui que benvingut sigui. Anem a provar, per exemple, l'F-Zero, que és un joc crec que ideal per començar. Comencem. Vale. Provarem el... Vale, el Big Blue. I el Falcon i tal. Mood City, va. De moment el joc es veu de conya. És mític, eh? És mític aquest joc. Bueno, és una mala manera, pues, d'incentivar la compra de l'online de pagament, eh? Ui, ens anem molt, molt malament, eh? Comencem molt malament aquí. A més, tenim les opcions que tenim amb que tenim també amb la NES. O sigui que genial. Ah, feia temps que no hi jugàvem i es nota, eh? Hola, mare meva. Ara, a la segona volta ja ho farem més bé, eh? Després aquí recuperem l'energia, el power. Power! Full power, vinga, va. Ah, feia dies que no el tocàvem. Havia fet un directe en el meu canal, de l'F0, i... Vale, genial. Aquesta és una volta ja va estar més bé, eh? Bueno, aquí
aquí ens anem una mica cap a fora, eh? Però bueno, ja quasi ho tenim. És més car perquè veieu el funcionament dels jocs. Després podem canviar, ara fem un primer del F0. Però que sapigueu que en principi hi ha online, per jugar amb amics, eh? Almenys amb un amic que podem jugar. No és el que ens posa allà. Vale, genial. Crec que era per tu fer un vídeo d'aquest estil, més que res perquè es veiés com era el servei, perquè a vegades pot haver-hi dubtes de si hi ha, per dir, algú servei online per poder jugar amb el jugador i tal. I sembla que sí. Ara, clar, en aquest moment no hi ha cap amic per provar-ho, però, bueno, pel que sembla, sí. Ah, aquest joc, per exemple, en l'F0, en el seu moment no es podia jugar online. No sé quina característica serà realment per jugar online aquí. Si seran marcadors, perquè aquest joc en el seu moment no tenia pantalla partida. Això era un jugador i ja està. Si no recordo malament, eh? Em sembla que no hi havia multijugador aquí. Per jugar en multijugador local, vaja. Vale. Aquí ens recuperem. Després provarem, per dir alguna cosa, podem provar, jo què sé, el Super Mario World 2. Però Super Mario World se suposa que anirà bé. Però aquest joc, hòstia, en el seu moment això ho petava, eh? Vale. Vale, perfecte. Número 1, la primera volta una mica malament i després no, després hem anat bé, eh? Després hem anat bé. Vale, podem tornar a sortir del menú. Menú de pausa. És que tinc el mando pro que està una mica cascadillo. A veure, podem provar el... No sé, si voleu podem provar... Va, provem Mario Kart. Més que ara per provar una miqueta, eh? Vale, tenim... Vale. En principi, aquí tenim l'opció dels dos players ja. Anem a posar 50. Més que ara per fer una demostració, tampoc anem aquí... A mi en el seu moment m'anava sempre molt bé ocupar trupa. Mushroom Cup. Farem una cursa o dues, no ho farem pas més. És més que ara perquè veieu una mica com funcionen els jocs. Ostres, clar, pensava dir que es veurà animació de la roda que ni... Feia tant temps que no el jugàvem amb el Mario Kart de la Super Nintendo, que... Uf. Ui, quasi vens el... Vale, ui, el tio s'ha vist l'estrella allà... Un moment, eh? Un moment de passar a nosaltres. Vale, perfecte. Oh, merda. Vale. De fet, aquest del modo 7, que es va posar tant de moda en el Super Nintendo, és genial, en aquest joc. Això, en el seu moment, era... es petava, eh? Això sembla que sigui super antic. Perquè, clar, avui no té, ja té els seus anys. I realment aquest joc és que... Uf, en el seu moment. Mare meva. Després una característica que heu vist és que aquí, per exemple, quan agafes un ítem, amb una volta no es regenera, o sigui, l'agafes i l'agafes, com les monedes, no n'hi ha més, o sigui, no en van sortint monedes allà tot i plen. Vale. El xinat de Donkey. Quasi ben fot... Quasi ben sota el plàtan a sobre, eh? Bueno. Falta de pràctica de tants anys, ens hem sortit prou bé, eh? Anem a l'última volta bé, eh? 14.74 ja l'última volta. Vale, anem a fer una altra cursa. Més que ara perquè vegueu. I després ja passarem a un altre joc. Després provarem, per exemple, un joc diferent, d'un diferent estil. Més que ara és perquè vegueu com es veu. El joc es veu bé. Hauria molat que haguéssim ficat com un filtre. Si veu, allí com si fos... Per donar l'efecte aquell de... com fan amb les consoles minis, que donen aquell efecte de... Uf. Aquell efecte del... de les teles... bueno, les de tubs de raigs catòdics. Que malament aquí, eh? Aquí, de fet, la poca adherència... No és tan exagerat, eh?
I costa de girar, en aquest. Bueno, ara molts anys que fa. Quins han passat la derrapada? Hem de vigilar aquí amb la derrapada, perquè si no ens passem, eh? Molt temps que fa que no jugàvem, això. No jugàvem, això. Com es nota? Això abans ho feies... Vale. Això era brutal, en el seu moment, és que era... Volta 4. Merda, ens hem quedat aquí enganxats. Pobre tot, hem engegat una verda allà, com si fos mira telescòpica, eh? Amb precisió de cirurgià, eh? Mare meva. Va, som-hi, som-hi. Aquest vídeo l'estic passant de puta mare. He dit entens que el tocava el Mario Kart del Super Nintendo ara? I clar, jo per exemple, en el meu cas, la Super Nintendo Mini no la vaig pillar. Faltava pillar-la, la volia agafar més endavant. I ara tenint això, doncs realment m'ho puc saltar. Bueno, ens hem sortit, eh, també. Genial. Va, anem a veure més jocs. Podem veure... no sé. El Super Tennis és un joc que ara, per exemple, a mi em costaria, però bueno, podem provar. Veig el Demon Crest, el Breath of Fire, que per mi és el més interessant, el Breath of Fire. Tinc ganes de provar-lo, és un joc que no sé avui no vaig jugar-lo. I el Demon Crest feia molt temps que no podia jugar. Vale, anem a fer singles. Aquest joc és difícil, eh? No és pas un joc fàcil, aquest. Sempre anàvem amb Meyer, jo. Meyer o Liro, bueno. Anem a fer un set. Superfície de terra. Va, som-hi. Estic jugant al Momento Pro de Gameware, que ja sabeu que té com un... Se li nota un petit, com un petit de... efecte de... Se nota com un petit efecte de... d'input lag. Ens hem passat. Ens hem de col·locar bastant bé en aquest joc per tornar bé les boles. Bé. 15-15, va. Bé, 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 bé. Oh. Bé, va, llàstima, llàstima. Falta, va. Anem a lliftar-lo una mica. Va, som-hi, som-hi. 40-15. Oh! Llàstima, llàstima, nois. Aquest joc, ens hi podem passar hores, jugant a aquest joc. Inclús hi havia els emuladors, aquest joc mateix, es podia jugar online. Out. Va, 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 bé. Change curt. Canvi de camp. Genial. I després jugarem a l'últim, jugarem al Demon Crest, eh? Farem aquest punt. Ah, merda. Aquí no se'ns canvia la càmera, o sigui, realment ara controlem el de dalt. I clar, els controls a la inversa... es fan rarunos, la veritat. Es fa una mica estrany, la càmera, la visió de la càmera. A vegades sembla que no arribis. Al final sempre acabes guanyant més punts a la part de baix. Quan estàs a l'altra meitat del camp. Va, doble falta. Vale, genial. Falta. Vale, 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 vale. 30-30, va, que hem igualat el partit, nois? Vale, genial. Ah, va, almenys hem igualat el partit i l'estem dominant ara. Ah, va. Fora, fora. Vale, perfecte. Mira, almenys hem guanyat 2-0. És més que anem veient una mica els jocs. Anem a canviar. I veieu que tot és molt instantani, és molt ràpid. I podem provar per acabar el Demon Crest. Perquè veieu un joc una mica diferent. 1994. És un joc ja una mica avançat ja de la consola. De Capcom.
Era un joc difícil, no era fàcil aquest, eh? Deixem una mica la intro. I, bueno, a veure què passa. Vale, guai, guai. Està basat en el Ghosts and Goblins, aquest joc. Una mica la intro. Demon's Crest. Aquest joc és brutal. Aquest joc l'heu de jugar, sí o sí, si no l'heu jugat mai. És molt bo. Aquest jo sé d'algú que espero que quan vegi el vídeo dirà, joder, bona manera d'acabar el vídeo aquest, eh? Som-hi, start. El protagonista és aquesta gàrgola. Ja, el joc comença potent, eh? Contra un drac, eh? Bueno, un monstru drac. Tenim cap més manera d'escapar d'aquí. Vale. Vale, bé. Genial. Bé, hem començat bé, no? Feia molt temps també que no el jugava aquest, eh? Perquè jo no el tenia... En propietat no el tenia. Aquest sempre ho havia llogat. Ens escapem d'aquesta espècie de coliseu. I allà encara ens persegueix, eh? El maleït. Vale, perfecte. Hosti, l'hem arrencat el cap, eh? Vale, tenim un puntet més de vida. Genial. Aquest joc és brutal, ja us ho dic, nois. Vale, a veure. Aquesta vasija jo crec que es pot... Això, aquesta espècie de... Vale, anava a dir, es pot trencar això. No ens permet ajupir, això no. Si pretén dues vegades podem volar. També. Bueno. Vale. Ah. És brutal, aquest joc gràficament és... El joc és putantorros aquest, eh? És a dir, aquest joc era jocs dels potents, potents del seu moment del Super Nintendo. Gràficament no es veu gens malament. Vale. És acostumar-se una mica als controls, eh? De totes maneres, ara. Ah.
joc és... De totes maneres, el canvi de... per disparar no és prou àgil. Vale. Ens hem sortit al final, eh? A veure com està ara. Bé. Ens hem carregat al final, eh? Perfecte. Si ens donaran alguna cosa, en teoria ens tenen de donar com un ítem. Vale, això per recuperar vida. Hem completat la primera fase. Genial. Bueno, nois, deixarem aquest vídeo aquí. Espero que us hagi agradat molt a tots. Espero que disfruteu d'aquest servei... d'aquests jocs de Super Nintendo per al servei del Nintendo Switch Online. I res, ha sigut un plaer estar un dia més amb tots vosaltres i esperem veure-us en propers vídeos que farem aquí en el canal. Fins la pròxima, nois. Ciao, ciao.